El problema que tenim els llauradors és que depenem del lliure mercat, el que seria la llei de l'oferta i la demanda, on hi ha 4 distribuïdors i 4 empresaris que són els que mouen els preus al seu interès. La llibertat que té el mercat és la llibertat que no tenim els ciutadans, la llibertat que no tenen els llauradors per a decidir a quin preu vendre la seva collita. Moltes vegades l'única eixida que ens queda és vendre la nostra producció en casa. Si tu pots vendre-ho directament al consumidor, aleshores ahir sí que pots vendre a un preu just. Per a poder collir has de cuidar la terra, has de llevar la brossa, cuidar els guarets, has de passar el tractor, l'entauladora, els ganxos, perquè la brossa no descansa mai. Diuen que és la filla de la terra i la terra a la seva filla la cuida molt. En la brossa no hi ha manera d'acabar amb ella. Jo tinc la sort que puc fer la venda directa a ma pròpia casa, perquè tinc la sort que estan meus pares ajudant-me. Moltes vegades els cultius més habituals són la quereguilla i la ceba, i ahir, com parlem d'una producció molt gran, no hi ha més opció que dependre del mercat, dels preus que marca el mercat. Sembla que li donen molta importància al turisme i un sector tan essencial com l'agricultura podria donar més beneficis inclús. Sense agricultura no hi ha futur.